és la política propera. Coincidint amb l'hora en què van obrir els col·legis electorals a les 9 del matí, l'alcalde de les Franqueses, Francesc Colomer, ha llegit davant d'un centenar de persones el manifest impulsat per l'AMI en motiu del primer aniversari de l'1 d'octubre. Un text amb 11 punts amb el que les Franqueses ha reafirmat el seu compromís amb la República. Avui era un dia molt assenyalat i avui havíem d'estar al costat de l'AMI i al costat de molts ciutadans i ciutadanes de Catalunya que l'1 d'octubre van poder expressar no lliurement els seus sentiments. Una gran pancarta amb el lema Republiquem i les 5 urnes originals que van omplir els col·legis del municipi han presidit l'acte, que també ha comptat amb la presència del diputat d'Esquerra Josep Maria Jové. Colomer ha aprofitat la concentració per fer una crida a la unitat. Si volem arribar a algun lloc, hem d'anar junts, hi ha d'haver-hi unitat. No pot cadascú fer la guerra pel seu costat. No es pot pensar més en la política que en el poble. Hi ha d'haver-hi unitat. Si no tenim unitat, no ens en sortirem. L'acte també ha inclòs la lectura d'un manifest de diversos treballadors de l'Ajuntament que han relatat les seves vivències durant l'1 d'octubre.